Hola. Seré breu perquè algunes de les coses que anava a dir ja veig que esteu tan d'acord que no cal insistir. I procuraré anar una miqueta a territori de lo concret. Allà on em saltaré una mica el que anava a dir, es referia al fet mateix de la idea del que és cultura, de que la cultura la fa la gent, la fan les comunitats, he vist que amb això estàveu d'acord, tot això que tenim guanyat. I també la idea aquesta de que no hi ha cap producte o cap servei cultural o no cultural que no es basi en processos de gestió comunitària. Això també estàveu d'acord, o sigui, tot això que s'ha estalviat. També la idea de que la cultura i la creació són anteriors a la política cultural, és a dir, que la política cultural no fa cultura. Pot incentivar la liberalització de la cultura, pot seleccionar una cultura o una altra, o pot intervenir per redistribuir la riquesa cultural, però no pot crear cultura i no pot destruir cultura. Li pot fer molt de mal, però no la pot destruir. Això doncs, sembla que també esteu d'acord, o sigui, tampoc cal que ho expliqui més. Anant a lo concret. Ens trobem en un moment de precarietat econòmica i ens trobem en un moment que això no és tan evident o no en parlem tant, de precarietat d'atenció. La gent està molt dispersa, hi ha molt soroll i no només no hi ha diners, sinó que no tenim temps de mirar a tantes coses. Per tant, la visibilitat s'ha tornat un superluxe. Per exemple, que jo ara tingui el micro, pues és un luxe. Això tenint en compte que la visibilitat és una cosa que sí gestiona de manera abastament les institucions, accentua una perversió molt gran que quasi no es nota en la relació que tenen els creadors amb les institucions que administren recursos econòmics culturals. Cada vegada hi ha menys diners i hi ha pues, aquestes dues possibilitats. La primera, creador, tu ets un empresari. Si el teu producte es posa en marxa i no funciona, a lo millor és que no és bo, a lo millor és que no és oportú, a lo millor és que no està ben venut. Anem a solucionar-ho. Si no és bo, fora. Si no és oportú, espera. I si està mal venut, anem a formar i anem a donar recursos perquè es vengui bé. Aquesta és una mica la regla de tres que exclou enormes quantitats de productes culturals que no entren en aquesta casella, això per un cantó. Per un altre cantó, no tenim diners però podem donar visibilitat i aquesta visibilitat tu després ja la rentabilitzaràs econòmicament al teu favor. Aquest intercanvi de treball per visibilitat és pervers. En la meva manera de veure. És pervers perquè és obligatori. Aleshores, aquí també hi ha una cosa que no, diguéssim, que no funciona. En conclusió, amb les grans indústries de Google i tot això que parlàveu, no podem intervenir. Vull dir, no és tema en aquest moment d'aquest fòrum. El que és tema d'aquest fòrum és com es pot reconduir o com es pot administrar o com es pot distribuir el que és de tots. I això, per això tenim un govern o per això tenim doncs, un govern democràtic elegit per tots. Aleshores, a mi em sembla molt bé que es treballi en el recolzament i en la creació d'ocupació, de riquesa i que es canalitzin i que es formi la gent i que es prepari perquè es generin diners. Em sembla bé. Em sembla menys bé que això només es pugui fer des d'una via, per un biaix que obliga l'artista a convertir-se en empresari i en un empresari molt determinat i amb uns canals molt concrets. I encara em sembla pitjor, i això potser és transitori, potser passarà perquè les coses estan tan malament, però passa, encara em sembla pitjor que la comunitat invisibilitzada, a més dels artistes, hagi de ser qui financi aquests canals i aquests mitjans de promoció de la cultura. És a dir, que els artistes han de cobrar i no cobren, que els artistes hagin d'adelantar els diners, els artistes i els petits col·lectius, hagin d'adelantar els diners
per produir, que els artistes anualment hagin de fer equilibris per complir amb les gestions burocràtiques i amb tot el que són les formalitats per accedir a aquestes estructures que teòricament es fan per ajudar-nos amb ells i que al final estiguin finançant doblement, perquè financen primer amb els seus impostos i després tornen a finançar amb el seu treball, que com el Rubén ha dit, és un treball que forma part d'aquest grup de treball, com les mestresses de casa i com la gent que cuida els malalts, també a casa, etc, etc, és un treball invisible. Fins.